indignat a mi mateix perquè el material que he preparat durant 10 anys m'ha quedat en un calaix també, perquè el llibre també ha sigut fruit d'un procés de no sé si vosaltres escriu un llibre o si escriu articles, sabeu que ja costa escriure un article, doncs imagineu-vos posar investigació durant 18 anys que tens i els últims 10 anys preparant això sobre la taula, doncs m'han quedat moltes coses en carpetes, en altres arxivadors que tinc guardats, un munt de coses, i estic bastant indignat i no puc dir tot el que volia dir, ja s'ha dit aquí perquè tampoc seria cert, no? Sí que el que us puc dir que a nivell personal per mi la història és una experiència transcendental, o sigui, fer aquest llibre ha sigut com refer-me a mi mateix, refer la pròpia consciència personal, que no és res més que una petita espora d'aquesta gran consciència col·lectiva, no? De la humanitat i en el nostre cas del nostre país, no? És la història, he agafat la història com un programa de reconstrucció personal, i fer el llibre ha servit per confirmar espiritualment, psicològicament i carnalment que la construcció d'aquesta història passada no és res més que la reconstrucció de la meva història personal. Gairebé podria dir que he escrit el llibre en un estat de xoc. Entre altres coses s'hi han ajuntat qüestions personals, però el llibre és fruit d'això, no? D'un xoc, d'enfrontar-te a tu mateix, enfrontar-te a la relació amb el món i també enfrontar-te, com molt bé han explicat els amics que m'han precedit, enfrontar-te a una mena de rerefons intel·lectual que no s'aguanta per enlloc més que per l'escarni, la befa, l'insult, la renúncia a investigar, la ignorància supina sobre el tema que tractem i el menyspreu absolut a la meva persona. Aleshores, tot això encara fa que l'edició d'aquest llibre a mans de proa, gràcies a l'amic cònsol, gràcies també a en Pep Lluc, que no és aquí però que també ha fet passos perquè això estigui endavant, gràcies a la Fundació, gràcies a persones concretes que han aportat diners perquè jo no hagi de passar-me el dia fent diners, no? Que pugui passar-me moltes hores als arxius de les biblioteques i llegir, gràcies també a l'amic Sobrequés. Avui aquesta mena de reconstrucció espiritual es tanca, es complementa i sí que fa que, doncs, que aquesta reconstrucció que estem fent de la nostra història sigui també una mica més completa amb la meva reconstrucció personal. Això que més us puc dir del llibre, jo suposo que les rodes de premsa són una mica això, deixar la porta oberta perquè vosaltres pugueu fer les preguntes que vulgueu, no? Però bàsicament potser simplificant i acabant, el llibre és un príncep de Catalunya, entre altres coses, perquè en Colom és un príncep. Si en Colom hagués estat un taverner, com ens vol fer creure la historiografia oficial, en Colom seria el taverner del rei, com en molt seria el que li faria els mitjons, les calces, o li compraria les sedes. Però evidentment tothom, absolutament tothom, des dels historiadors seriosos, els acadèmics bromistes, els acadèmics pesats, els diletants, els periodistes, tothom que s'ha quedat en el tema, no hi ha absolutament ningú que digui que en Colom no era virrei, que en Colom no va ser mai governador general, que en Colom no va ser mai almirall i que en Colom no va ser mai capità general. O sigui, es discuteix d'on era, on havia nascut, l'edat que té, de quin país era, si va posar un ou sobre la taula o va posar els dos, no? Es discuteixen aquesta sèrie de coses, però ningú no discuteix que els títols que els reis catòlics li van atorgar a Barcelona en tornant del viatge del Nou Món o del Vell Món retrobat de nou, perquè el que sí que en Colom té clar és que allò no és un nou món, sinó que és un continent que existia i que se n'havia perdut la manera d'arribar-hi, no? Els títols que se li donen, això no discuteix ningú. Si ens hi fixem, per més llondros que siguem en la matèria, virrei, el títol de virrei ja ens està dient això, que és el segon rei, és el rei que delega les seves funcions en un personatge, i aquest personatge és en Colom. O sigui que en Colom, a davant de tots els militars, a davant de tots els comerciants, a davant de tots els cònsols, a davant de tots els polítics, a davant de tots els mariners, a davant de tots els cosmògrafs, aquest senyor, quan algú passava per davant d'ell, hi veia la figura reial. Per tant,
el títol i hem d'estar dient que si tothom ha de veure en ell la figura del rei, és evidentment, vicàriament, no? Delegadament, és que aquest senyor ha de tenir una mena de categoria social, perquè de cap manera no es coneix en tota la història del virregnat català un virrei que sigui un taverner i menys d'un poblet perdut, un desconegut, d'un poblet perdut que ni pertanyia en els estats de la monarquia catalana. Això és el que he intentat explicar. Com és que en Colom és virrei? Si tots els virreis pertanyien a la casa reial. Com que teníem un desconeixement categòric sobre els estudis del virregnat, només us vull dir rapidíssimament que Ferran el Catòlic abans de ser rei va ser virrei, que el seu pare Joan II abans de ser rei va ser virrei, que la dona germana de Foix de Ferran el Catòlic era la virreina, que la dona d'Alfons IV, rei de Catalunya, era virreina, que el cosí de Ferran el Catòlic, Enric el comte d'Empúries, era el virrei. O sigui, imagineu-nos, doncs, a quina categoria social ha d'estar. I això que sembla que jo hagi descobert aquí una gran novetat, ningú ho ha vist i un virrei no ho ha vist, no és veritat, tothom ho ha vist, tothom, absolutament tothom, indica que en Colom, amb l'adquisició d'aquests títols, s'emparentava o s'equiparava o gairebé s'introduïa en l'estat i que tenia tant de poder o menys que el rei. De fet, jo penso que en va tenir molt més, perquè no només va ser virrei, sinó que va crear un virregnat hereditari, que pel fet que el rei Ferran no va posar mai els peus a Amèrica, els virreis deixaven d'exercir el seu poder en aquells moments que el rei posava el peu en l'estat en què el feien efectiu aquest poder. Però com que cap rei fins Joan Carles I va anar a Amèrica, els virreis d'Amèrica esdevenien per l'absència del rei, reis en potència, no? I aleshores fixeu-nos que el successor d'en Colom és el seu fill i també és virrei, i el fill del seu fill, el seu net, també és virrei, o sigui que crea una dinastia paral·lela a la dinastia catalana a Amèrica, amb la qual cosa, evidentment, aquest contrapoder s'havia d'aturar com fos. Aquí no explico les causes del cop d'estat que se li van perpetrar. Potser si algun periodista interessat en temes d'estat, o un periodista que fa més d'història i interessi la sociopolítica o les intrínculis polítiques, tenim un tema duat per una gran recerca, no? Però aquí només explico per què en Colom és virrei, és almirall, que també els almiralls de Catalunya tots estan vinculats amb la reialesa, i a Castella durant tot el segle XV els almiralls de Castella són els parents directes dels reis, per exemple, germans, cosins, oncles dels reis són els almiralls de Castella, i a més radica aquest títol en una sola família. Governador general, que des de les darreries del segle XIII la governadoria general recau en la figura del príncep. O sigui, un príncep, per preparar-se en les tasques de poder, exercia les funcions de governador general. Aleshores, a més, en Colom, per acabar de formar tot això, se li atorga el títol de capità general, que també tenen els prínceps a Catalunya. Res més, em sembla que amb l'estudi de tots aquests càrrecs, del lloc on es troba, de les semblances entre els Colom de Barcelona i els Colom descobridors, podem començar a pensar la nostra història d'una manera psicològicament normal. A vegades em pregunten, escolta, què passarà si ara accepten de cop i volta que en Colom és català? I no passarà res, les dones continuaran sent matades i incendiades a qualsevol lloc del món, es continuarà morint gent de fam, desapareixeran i apareixeran galàxies i els cometes tornaran a passar per aquí, continuarem bombardejant per interessos econòmics qualsevol país del món i nosaltres continuarem fent el ridícul com a poble, no? Però almenys psicològicament esdevindrem com més normals. No ens creurem que una rondalla esdevingui ciència inamovible i incontestable, no? En Colom deixarà d'estar a l'alçada de la Caputxeta Vermella, la nostra història deixarà de ser interpretada com en Patufet, i realment tindrem, a mi em sembla que tenim elements definitoris i definitius per poder tractar la nostra història des d'una perspectiva psicològicament normal. He acabat del tot. Doncs no crec que hagi acabat, perquè suposo que algú podrà preguntar alguna cosa i haurà que continuar des del vostre
és el vostre tort,